l'acte crec que ha anat molt bé. Al final és un acte bastant diferent al que havíem fet altres anys, hem volgut com innovar, donar-li una visió com més autònoma per part de l'alumnat i també més adulta. Com que el projecte té dues parts, és un projecte de PESC, llavors té la part d'aprenentatge, que podem dir que és més teòrica, tot i que en tot moment utilitzem metodologia molt pràctica, molt dinàmica i així. I després hi ha la part de servei. Llavors, en el moment en què ja començàvem a apropar-nos més a aquesta part de servei, el que vam voler fer és que fos un servei que realment ells pensessin i que ells també volguessin moure i que els motivés amb ells i amb ella. Hem vingut al CCCB per exposar aquest acte, per explicar què hem estat fent durant aquests mesos. Hem fet diversos temes, que un seria la sobirania alimentària, els drets a l'alimentació. Han vingut els de segon avui i els de tercer de l'ESO han creat un joc per a ells. Era com un Kahoot dinamitzat a sobre el món en pau. Llavors, el que vam fer va ser una dinàmica, els hi vam presentar diversos reptes globals. Llavors, entre els reptes que hi havia, elles van escollir cultura de pau i no violència i un altre grup va escollir justícia econòmica. I, per exemple, va haver un dia que els vam demanar que busquessin ponents o persones, associacions, entitats que els interessessin i d'aquí poder extreure quins ponents presentàvem avui. I crec que ha resultat com molt interessant per elles perquè una de les valoracions que ens han estat comentant és que xulo, que diferent, ens ha motivat, hem après coses noves, llavors poder-ho fer palpable, no? Perquè moltes vegades parlem de drets humans i queden com a l'aire i poder-ho aterrar i que realment acabin veient persones que treballen d'això i els expliquin des d'on ho treballen. Que guai, no? Que interessant. Jo soc la Sofia, jo la Meritxell, treballem a FEDS Finançament Ètic i Solidari, que és una entitat que es dedica a promoure les finances ètiques i solidàries. De fet, jo treballo a l'àrea d'educació i per nosaltres ha estat superinteressant poder participar en aquest acte de Cluenda, perquè ha estat una oportunitat per poder explicar què són les finances ètiques, perquè són una oportunitat o una eina per la justícia econòmica global. I estem molt contentes també d'haver pogut fer com aquest intercanvi de coneixement i que elles també ens hagin verbalitzat quines temàtiques sobre justícia econòmica els interessava. I és molt important, no?, que les joves mostrin aquest interès cap a aquestes noves maneres de fer o buscant com aquestes alternatives, tot des de la crítica molt clara a un sistema financer, a unes multinacionals i també com apel·lant a la qüestió de com els bancs convencionals estan finançant diferents guerres com ara mateix el genocidi palestí. Ha sigut una cosa que els ha interpel·lat molt a tot l'alumnat i és una cosa que nosaltres estem molt contentes també de poder fer aquest vincle amb elles. També crec que hem tingut com molta sort en aquest sentit aquí al centre, com que la docència s'ha motivat molt, ha estat molt present i això al final també als projectes es nota quan també el docent posa hores de la seva banda per motivar, per reconnectar amb això. Sí, al final la docència només ha portat facilitats, ganes de treballar, llavors generar aquestes sinergies com aquesta xarxa, que guai, no? Poder-ho fer sostenible en el temps també. Com que és el segon any que fem aquest projecte amb DESOs, aquest any estic molt content perquè tant la Laura com la Míriam com la Laia m'han deixat aportar també granets de sorra en el sentit dels continguts que entraven, que fos més social, i crec que això a l'alumnat també li dona un pes molt més important.